Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui us porto un nou vídeo. Avui us vull explicar com descomposar en factors primers. Això ens servirà més endavant. Jo dic sempre que les matemàtiques són com una escala, que si no tinc ben assolit l'escaló anterior no puc seguir pujant i aprendre nous coneixements. Descomposar en factors primers pot semblar una mica avorrit, però ens ajudarà després a treballar el mínim comú múltiple, el màxim comú divisor, ens ajudarà també a sumar i restar fraccions i a més ens ajudarà a entendre com estan formats els nombres. Primer de tot vull recordar que ja vaig fer un vídeo que parlava de nombres primers i compostos i això s'ha de tenir molt clar per aprendre a descomposar d'aquesta forma. Si voleu fer un ullat del vídeo us el deixo per aquí. Recordem que un nombre primer és aquell que només es pot obtenir multiplicant-lo per 1. El 7 es pot formar només amb la multiplicació 7 per 1, igual que el 13 és 13 per 1. Però hi ha altres nombres, que són nombres compostos, ja la mateixa paraula ens diu compostos, vol dir que estan fets a partir de multiplicacions de productes de nombres primers. Per exemple, el 14 el puc expressar com a 2 per 7, dos nombres primers, el producte de dos nombres primers. O també el nombre 18. En aquest cas, 18 seria 3 per 6, que a la vegada el 6 és un nombre compost, que és 2 per 3. És a dir, el nombre 18 seria 3 per 2 per 3, que també podríem escriure com 3 al quadrat per 2. Doncs una manera de descomposar factors primers és pensar quines multiplicacions produeixen aquest nombre. Per exemple, anem a veure el número 24. Una multiplicació que ens ve al cap ràpidament al pensar en el nombre 24 és 6 per 4, però el 6 i el 4 encara són nombres compostos, perquè el 6 pot ser 2 per 3 i el 4 2 per 2. Llavors tindríem que 24 és igual a 2 per 3 per 2 per 2. És a dir, 2 al cub, o 2 elevat a 3, per 3. Ara bé, què passa quan tenim nombres més grans? Si fem servir aquesta tàctica, aquesta tècnica, ens acabarem fent un lío, perquè no seguim un ordre ni una estratègia. Així doncs, com ho fem? El que hem de fer primer és traçar una línia vertical i a dalt a l'esquerra escriure aquell nombre que volem descomposar. Anem a posar, per exemple, el nombre 168. Aquest l'escric a l'esquerra i ara hauré d'anar intentant dividint pels nombres primers que coneixem. Per no liar-nos, sempre començarem pel 2, després per 3, després per 5, després per 7. També és bo tenir molt clar els criteris de divisibilitat per no estar molta estona. I aquesta activitat també us dic que amb una calculadora és molt més ràpida. Anem a fer el nombre 168. Com que acaba amb 8, sé que és parell i sé que el puc dividir entre 2. Doncs el divideixo entre 2. 168 entre 2, que dona com a resultat 84. Doncs a la dreta del 168 ja escriuré el número 2, és a dir, per al qual el dividiré. I el resultat, que seria 84, l'escric ara a sota del 168. Ara, el 84 encara és un nombre compost, per tant, el puc seguir dividint. En aquest cas, acaba amb 4, per tant és parell, i el puc dividir una altra vegada entre 2. I segueixo l'estratègia anterior. Escric el 2 a la dreta i el resultat de 84 entre 2, que són 42, l'escric a sota. Aquests passos els hem d'anar seguint fins que el nombre que ens quedi com a resultat només es pugui dividir per si mateix, és a dir, que sigui un nombre primer. Doncs seguim. 42 entre 2 són 21. El 21 encara no és un nombre primer perquè surt a la taula del 3. Puc dividir-lo entre 3. 21 entre 3 són 7 i ara sí, el 7, aquest 7, només el puc dividir per si mateix. 7 entre 7, que ja fan 1. Aquí hauríem acabat la primera part d'aquesta descomposició. A la part de la dreta ens quedaran tots els nombres primers que, multiplicats entre si, formen el 168. I ara només ho hem d'ordenar. És a dir, 168 és igual a 2 per 2 per 2 per 3 per 7. O d'una manera abreviada, 2 elevat al cub, és a dir, 2 multiplicat per ell mateix 3 vegades, per 3 per 7. Anem a portar a terme un altre exemple amb un nombre més gran per seguir practicant. Per exemple, el 38.808. Doncs traço la línia, el nombre a l'esquerra i ara començo a fer les divisions pertinents. En aquest cas, primer el puc dividir entre 2, que em dona com a resultat 19.404, que també puc dividir una altra vegada entre 2, que em donarà 9.702, que el puc tornar a dividir entre 2, que em donarà 4.851, que aquest nombre, si recordo els criteris de divisibilitat, sé que també es pot dividir entre 3. El resultat són 1.617, que es pot tornar a dividir entre 3, que dona com a resultat 539. Aquest nombre no el puc dividir ni entre 3, ni entre 2, ni entre 5, però sí entre 7, que és un altre nombre primer. I com a resultat dona el nombre 77.
El 77 encara no és un nombre primer, ja que el puc tornar a dividir entre 7 i dona com a resultat 11. I ara sí he arribat a l'últim nombre, a l'11, que només es pot dividir entre si mateix, ja que és un nombre primer. 11 entre 11, que és 1. Així doncs, la descomposició del 38.808 seria 2 al cub per 3 al quadrat per 7 al quadrat per 11. Vinga, i ara et toca a tu. Sabries descomposar aquest nombre? Molt bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi sigut d'ajuda, que us ajudi a entendre aquest concepte que ens ajudarà al futur. I res, ens veiem a la pròxima. Ciao!